Xavier Lloses al piano i Vicky Mel a la veu, el repertori més arriscat fins ara de la cantautora. El Teatre Auditori de Cardedeu estrenava el Festival de Poesia del mes de novembre, el PAM, amb el concert de Vicky Mel amb l'espectacle No ben bé, un espectacle de poemes musicats d'alguns dels poetes més radicals com fou Carles H. Mor o Maria Cabrera, Dolors Miquel i Joan Brossa, tots ells protagonistes d'un diàleg directe i sense artificis. Bé, doncs estem encantats de que ens hagin convidat en el Teatre Cardedeu perquè venim a presentar el No ben bé, que és un nou espectacle, després de l'antic disc de Morir d'un llamp, on presentem poemes musicats que he anat musicant durant aquests últims 5 anys. Han estat alguns encàrrecs, alguns per iniciativa pròpia, però la majoria no han estat encàrrecs, i els he volgut englobar en aquest espectacle, que és majoritàriament a veu i piano amb el mestre Xavi Lloses. La intenció del PAM és acostar la poesia i fer-la un vehicle d'entreteniment i de gaudi popular. Vicky Mel és cantautora, però aquest darrer espectacle ha triat poemes dels seus poetes predilectes i els ha musicat, ja que creu que treballant-los d'aquesta forma es pot entendre la poesia d'una manera diferent. Com que la lírica és molt important i la cançó és un gènere que s'aproxima a la poesia, no és una part de la poesia, no ho és tot, doncs ho tinc allà al costat una mica, no? I crec que fa molt més gran, no? la música. I potser a l'hora de musicar un poema també el fas una mica més proper, tant als altres com també a vegades m'ha passat amb mi mateixa, que he musicat un poema i l'he anat com redescobrint, no? Coses que diu el poema. Després del seu darrer espectacle, No ben bé, Vicky Mel té ganes de tornar a fer les seves cançons i pròximament la podrem veure als escenaris on començarà a desenvolupar les seves noves idees.